La nit de les sabates màgiques. Tot estava a punt al bosc encantat. Havia arribat la gran nit esperada, la nit més màgica, la nit en què un grup de fades i follets podrien anar al món real i ampliar els seus poders. A l'arbre màgic comunicarien qui eren els escollits. L'anomenaven la nit de les sabates màgiques. Cada follet i fada havia observat durant l'any a persones del món real. Aquesta nit especial, amb la seva màgia, podrien posar-se les sabates de la persona escollida. O sigui, viure un dia en el seu món. Guardar els tresors que els havien atret d'ells i a la tornada compartir-los amb els altres. Els follets del bosc encantat, en el seu laboratori, els incubarien, multiplicarien i convertirien en pols màgica per escampar-la arreu. Va arribar el gran moment. El gran follet i la sàvia fada havien escollit a les fades terra i aigua i els follets foc i aire per complir aquella missió. Estaven molt contents i agraïts. Després de dansar i cantar amb els seus companys i companyes, van descansar i van emprendre els seus diversos camins amb les seves eines màgiques, il·lusionats i desitjant-se sort fins a la nit següent. La fada terra va buscar un lloc tranquil. Va pensar en la valentia i l'esforç de la superació de l'Airati. Es va posar les sabates màgiques i va aparèixer amb ella. Van passar un dia ben divertit. Al bus, a l'escola, al poliesportiu, per després tornar a casa, jugar una estoneta amb els seus germans i ajudar a preparar el sopar. L'Airati era una persona admirable. Les seves cames no es podien moure. Però això no li havia impedit aprendre a caminar d'una altra manera per la vida. Li agradava molt ajudar. I tothom li estimava molt. La fada terra va guardar en el seu pot una mica de la seva força. A canvi, aquella nit va deixar a l'Airati una clau màgica
que obriria totes les portes dels seus somnis. Què t'agradaria aprendre a tu? Et convidem a tancar els ulls i pensar en alguna persona a qui admires. La fada Aigua va pensar en l'Unai, en el seu silenciós llenguatge. I posades les seves sabates màgiques, havia aparegut en un dels seus racons favorits, la biblioteca. L'Unai parlava poc. Vivia en l'espectre de l'autisme i feia que tots els que li envoltaven s'impregnessin de la seva autenticitat i del seu esforç per connectar amb el món, que de vegades tants dubtes i preguntes internes li plantejava. A l'Unai li encantava, com a ella, estar en contacte amb el mar. Sentir la seva calma en dies tranquils i el moviment de les onades quan s'acostava una tempesta. No podria aturar les onades, però havia après a surfejar-les. Observava molt els seus tons blaus, diversos com les persones. La fada Aigua va guardar en el seu pot una miqueta de la seva sensibilitat. A canvi, aquella nit li va deixar l'Unai una clau que obriria totes les portes dels seus somnis. Què et calma i què t'altera a tu? Al fullet foc li agrada el silenci del bosc i sentir la natura. Avui és el gran dia. Respira profundament, tanca els seus ulls i, utilitzant les seves sabates màgiques, arriba al bosc on viu en pau. Un noi molt especial que li ha ensenyat a escoltar amb el cor. En Pau no sent com nosaltres. Porta audiòfons. El fullet foc observa com està sempre atent als llavis, la mirada i les expressions dels que li envolten. No et sembla que tots hauríem de mirar-nos més als ulls? En Pau està amb el seu germà, que està disgustat perquè la carrera no li ha sortit bé. Ell li tranquil·litza i li anima amb les seves manetes, parlant en llengua de signes. La propera vegada sortirà millor. El seu bon humor i energia, quan les coses no sempre surten bé, sempre ajuden i convencen. El fullet foc guarda en el seu pot un xic del seu entusiasme.
A canvi, aquella nit li deixa en pau una clau que obriria totes les portes dels seus somnis. Què fas tu quan les coses no et surten bé? El fulletaire ja està a punt. Es posa les seves sabates màgiques, tanca els seus ulls i es deixa portar pel so dels cascavells d'una pilota, doncs està a punt d'acabar el partit de futbol 5. Allà troba a la Fiona, animant el seu equip i celebrant l'últim gol. Després, el fulletaire es col·loca en el seu bastó verd, que indica que la Fiona té poca visió i li acompanya quan presenta al grup un treball sobre l'Antàrtida. Amb els seus dits va interpretant i compartint la informació escrita en braille i tots li aplaudeixen en acabar. Bona feina! Després la Fiona es prepara a la bateria i gaudeix amb la música. A la sortida li espera el seu germà per anar a casa amb la bicicleta tàndem. Van tan ràpids que sembla que volin. El fulletaire guarda en el seu pot un grapat de les ganes d'aprendre. A canvi, aquella nit li deixa a la Fiona una clau que obriria totes les portes dels seus somnis. Què portaries tu al sopar al teu pot si fossis follet o fada? Havia arribat el gran moment al bosc encantat, el sopar de les sabates màgiques. Terra, aigua, aire i foc van obrir els seus pots màgics i van proposar multiplicar en els seus laboratoris la força d'Irati, la sensibilitat d'Unai, l'entusiasme d'en Pau i les ganes d'aprendre de la Fiona. Tot el poblat emocionat de les històries compartides aplaudia pensant en aquelles persones valentes, autèntiques i admirables. Terra, aigua, aire i foc agraïen l'oportunitat d'haver pogut conèixer-los i viure l'experiència. Tots i totes van estar d'acord. Així que cap al laboratori màgic. A les sabates de qui t'agradaria posar-te? Una mica de pol·len, llavors, herbes aromàtiques, aigua de rosada
i força, sensibilitat, entusiasme i ganes d'aprendre. La fórmula ja estava a punt i les primeres dosis van començar a sortir envasades. Dosis de mirada inclusiva, d'acceptació de la diferència, de reconeixement de capacitats diverses, de canvis de barreres per ponts. Ho havien aconseguit. I vet aquí un gos, i vet aquí un gat, que aquest conte s'ha acabat. Tu també pots col·laborar en la missió. Prepara la teva pols màgica de la diversitat. Així aconseguirem transformar-nos perquè la diferència ens enriqueixi, permetent que cada persona tingui el seu lloc en el món. I recorda, tots som diferents. Tots som especials. La màgia està en la diversitat. Abraça-la!